Salutacions del Fòrum Innova 360 de Mataró. Ens acompanya la directora de FemTalent del 22 arroba, Pilar Roura. Benvinguda. Moltes gràcies. A què es dedica el seu projecte? Quina funció té? Doncs FemTalent és un projecte que neix en el marc dels parcs científics i tecnològics de Catalunya i està dedicat a potenciar el talent femení i posar-lo en valor i, a més, de promocionar la igualtat d'oportunitats en el treball. Quins projectes han fet fins ara? Aquest és un projecte que es va iniciar l'1 de gener, finalitza el 31 de desembre del 2009 i el que estem fent és, de moment, promocionar el projecte i consisteix fonamentalment en crear la primera xarxa professional de talent femení. En aquests moments només estem treballant a dintre del que és els parcs científics i tecnològics, però la idea és poder tenir un referent del sector ciència, tecnologia i innovació, poder tenir un inventari, un directori de totes les dones que hi ha, per poder-li explicar a la societat que en aquests sectors també hi ha moltes dones. I així és intentar que les joves puguin veure aquestes dones com referents i pogués que al final acabin estudiant carreres científico-tècniques. D'acord, d'aquests projectes, n'hi ha algun que s'estigui desenvolupant o que es desenvolupi a Mataró o al Maresme? Sí, doncs aquest projecte mateix té una de les seves parts fonamentals en el Tecnocampus de Mataró. Com que el Tecnocampus és un dels parcs que pertanyen a la xarxa de parcs científics i tecnològics, doncs és un dels parcs claus per a aquest projecte. Vale, finalment, què us sembla aquesta iniciativa de l'Innova 360? Què representa pel seu projecte? Doncs és molt important tant que ens identifiquin o com un projecte d'igualtat d'oportunitats, que el vegin com un projecte innovador, que el puguem explicar a dintre d'un d'aquests àmbits innovadors, perquè això ens fa que sigui molt més fàcil poder explicar la igualtat d'oportunitats a tota la societat. D'acord, doncs moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i fins aquí aquesta entrevista. Gràcies. Un dels temes que tractarà la primera ponència d'aquesta tarda és els materials intel·ligents. Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres en Jaume Josa, que és director científic de CITEMSA. Comencem definint una mica què és això d'un material intel·ligent. És un material que pot rep un estímul extern i llavors fa que passi alguna cosa, perquè hi hagi una acció. Pot haver-hi una il·luminació, pot ser que hi hagi un canvi de forma, que el material s'estengui, que s'escurci. Això és un material que reacciona a estímuls externs, és un material intel·ligent. A la pràctica, quin tipus de materials podríem conèixer? A la pràctica pot ser algo tan senzill com, per parlar de materials intel·ligents més futurístics, doncs estem acostumats a veure un teixit, no? Si un teixit de sobte s'il·lumina, doncs que és algo que no esperes que passi, doncs diem que aquest teixit és intel·ligent, perquè li hem posat la propietat d'il·luminar-se amb un estímul. Si canvia de color, també, per exemple. Com es pot aplicar això al nostre dia a dia? Aquest és el repte, és trobar solucions que mitjançant aquestes tecnologies solucionin problemes quotidians de cada dia. I aquest és el repte que tenim com a centre tecnològic i també de convèncer les empreses que ens ajudin a detectar problemes de la gent de cada dia per donar-hi solució via materials intel·ligents. Un altre dels reptes que podríem tenir és agafar aquells productes que tenim dia a dia i afegir-los un valor afegit que podria ser aquest, no? Exacte, un valor que fins ara estàvem acostumats a no tenir-ho en aquell material i pot ser tan simple des d'un... Per exemple, parlant del concepte Smart Packaging, si tenim un envàs de iogurt, de lo que sigui, d'aigua mineral, que estem acostumats a mirar, igual té la lletra petita, no? I ens costa de mirar-ho, doncs si per exemple fent així amb la mà poguéssim fer un zoom, com en un iPhone, per exemple, doncs diríem, ostres, aquesta etiqueta sembla que és diferent, no? I aquesta etiqueta ser una etiqueta intel·ligent posada en un envàs intel·ligent. Com està responent la indústria catalana davant aquestes innovacions? Aviam, he de dir que bé, però el repte que tenim és que estem en una crisi i que costa... Aviam, una crisi és això, és una barreja de perill i d'oportunitat, no? Llavors també el que volem fer és convèncer les empreses que hi ha una oportunitat de que els que resisteixin ara i que sàpiguin treure avantatge d'aquesta crisi en sortiran més forts. Val? Molt bé, doncs, moltes gràcies per atendre'ns. Animem a tothom a que salti amb els materials intel·ligents. Gràcies. Molt bé, per atendre'ns. A vosaltres. Salutacions del Fòrum Innova 360. Ens acompanya el director de la Fundació TIC Salut, Josep Manyac, que ens parlarà sobre l'aplicació de les noves tecnologies en la salut. Benvingut. Hola. En què es basa TIC Salut?
Bueno, la Fundació TIC Salut té com a objectiu principal introduir i ajudar a que les tecnologies de la informació i la comunicació tinguin un efecte ràpid i oportú en l'àmbit de la salut, tant des del punt de vista dels professionals com des del punt de vista dels ciutadans. Val, quines són aquestes aplicacions tecnològiques que ajuden a la salut? Bé, per exemple, tot el tema que fa referència als historials mèdics, que diem història clínica, que fins fa uns anys, diríem, estan molt lligats, vaja, estan lligats en el paper, en les transparències de radiologia, i això a cada nivell assistencial, a cada un lloc a on el ciutadà és atès, doncs hi queden allà amagatzemat. El fet d'utilitzar les tecnologies de la comunicació permet que això ho puguis compartir entre els diferents equips i allà on t'atenguin el ciutadà hi hagi la informació necessària per donar-li una correcta atenció. Això ho tenim amb la història clínica compartida, ho tenim amb la recepta electrònica, que ja s'ha posat en marxa també aquí a la comarca, tenim també amb la imatge radiològica, és a dir, en aquests moments, doncs, si es fan a l'Hospital de Mataró una radiologia, doncs al cap de poca estona la pot veure, doncs, el metge de capçalera en el centre d'atenció primària. Tot això beneficia i molt el nivell assistencial del ciutadà, que permet als professionals que tinguin la informació quan la necessiten i en el moment en què s'han de fer una idea de com atendre el malalt o de quin diagnòstic té o de com interpretar, doncs, el que el malalt els hi explica. Val, ens podria explicar si han fet algun d'aquests projectes tecnològics a la comarca del Maresme o a Mataró? En aquests moments estem donant un pas més i és el que el propi ciutadà pugui tenir a disposició l'historial mèdic que ell mateix té. Això es fa amb una prova pilot, de moment, a l'àmbit de Calella, de l'Hospital de Calella i del propi Ajuntament de Calella, amb una sèrie de voluntaris que ja tenen accés a aquests historials mitjançant, doncs, la identificació amb el DNI electrònic o amb l'IDCAT, amb una targeta d'identificació, perquè aquest és un altre dels temes que cal donar seguretat de que ningú pot accedir a una informació que no li compete. Llavors, a partir d'aquí i a través del GenCat, de la pàgina de la Generalitat, doncs aquests ciutadans tenen accés a la informació clínica que hi ha en el seu historial mèdic. Aquesta prova s'acabarà al desembre. Si tot resulta exitós, és a dir, que s'interpreta bé la informació, que està ben posada, que la gent l'entén, etc., doncs llavors ja es generalitzaria de cara al 2010 per tot Catalunya que qualsevol ciutadà des de qualsevol punt pugui accedir a la informació que el sistema públic de salut té sobre els processos que ha passat o sobre les al·lèrgies o sobre vacunacions, etc. Tot això serà un gran impuls, diríem, precisament a les TIC dintre de l'àmbit salut, perquè si ho posem a disposició del ciutadà voldrà dir que hi haurà un interès per part del ciutadà i per part de tots els professionals en què aquesta informació estigui a internet o en els recursos, diríem, tecnològics que ens dona el moment actual. D'acord, per acabar, què és el que porten aquests fòrums, com és el cas d'Innova, per les empreses del seu sector? Què suposa? Bé, creiem que el tema de les tecnologies, el que és important és fer-ne una divulgació, explicar quines són les possibilitats que tenim, ajudar a entendre-ho perquè són importants aquests aspectes de tant en els mòbils com el tema de la televisió digital, com el tema d'internet, que ja no només és internet, sinó que hi ha altres maneres d'accedir a la informació, doncs fer aquesta funció de divulgació i de compartir entre professionals i també posar-ho a l'abast dels ciutadans. És important que es facin, doncs, actuacions com aquesta, que acosten al carrer, diríem, doncs, la capacitat i les possibilitats de les noves tecnologies. D'acord, doncs moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Fins aquí aquesta entrevista del Fòrum Innova 360.